Des del Plaça Major de Canal Terres de l'Ebre sempre us volem apropar una mica el patrimoni que tenim a les Terres de l'Ebre i avui és el torn de les pintures rupestres. Hola, molt bones, Agustí. Com heu tingut este mes que m'has dit que no heu parat quiets? Pues sí, la veritat és que ha sigut este mes de març, març i abril han sigut mogudets, perquè en un mes hem anat a 3 congressos i una conferència bastant important arreu de l'Estat a mostrar diferents aspectes del nostre model de gestió en el nostre patrimoni, que és el conjunt d'art rupestre de la Serra de Godall, a l'ermita de la Pietat, que conforma el conjunt d'art rupestre llevantí més important de tota Catalunya i més ben conservat. Per tant, teniu un model de gestió que és molt ben valorat, almenys a nivell de la península. Pues sí, la veritat és que sí, no? Perquè l'art rupestre té una gestió molt difícil, és patrimoni mundial, però està molt dispersa. Gestionar-lo de forma conjunta no és difícil, és que sigui impossible, i normalment això sempre s'havia fet de dalt cap a baix. No? Nosaltres el que hem fet ha sigut fer-ho de baix cap a dalt, o sigui, sempre en conveni, sempre sota el control tècnic com marca la llei del Servei d'Arqueologia de la Generalitat de Catalunya, però la nostra gestió, buscar-nos els nostres recursos, fer els nostres projectes, crear un nou tipus o atraure un tipus de turisme cultural, aprofitar les noves tecnologies, treballar també des de la base en el que seria en xiquets, tenint molts de materials didàctics i que la gent valore l'art rupestre llevantí per lo que és, no? Com un recurs realment increïble com per a conèixer el que és la vida, les costums, el dia a dia d'una societat prehistòrica de fa 8.000 anys. No simplement aquelles figuretes que hi ha pintades i que algú les feia perquè s'avorrien. És molt més, és enormement complex i és com un reflex d'això, no? És com un reflex com de tu a tu, com si ens haguéssim trobat un llibre de fotos o estiguéssim mirant un vídeo de fa 8.000 anys, cosa que és impossible perquè estem a la prehistòria, però l'art rupestre, sobretot en el conjunt d'Ulldecona, representa això. Per la importància que té que sigui patrimoni mundial, nosaltres hem cregut convenient que val la pena fer un esforç de tirar un projecte de llarg termini com per a poder gestionar-lo i que no només se beneficie el que seria l'art rupestre en si, sinó el que és tota la societat, en quant a tots se sentin partícips i se sentin identificats en aquell tipus de patrimoni i que això genera uns recursos de forma directa i indirecta a Ulldecona, al territori, en forma de dinamització turística del patrimoni. Arribar a aquest punt de gestió que ara sembla tan ben valorat, ha sigut difícil trobar aquesta sincronització, diguem, o des del principi ja va anar tot rodat? Pues no, que va. La veritat és que no, com dia, no? La gestió de l'art rupestre com a patrimoni mundial, si este patrimoni mundial hagués estat concentrat tot a una capital, la gestió hauria sigut molt diferent, però clar, és que és una qüestió bastant complexa, no? Se va crear la ruta de l'art rupestre del Museu d'Arqueologia, se va parar una miqueta, ara torna a funcionar, se van descobrir les pintures de l'any 75 i fins a l'any 1998 no es van declarar patrimoni mundial i eren visites lliures, o sigui, un desastre, se va ballar un perímetre d'unes 23 hectàrees per protegir-les, això va generar polèmica, però la veritat és que ha sigut un avantatge perquè així només atrau a un tipus de turisme que està sensibilitzat en el patrimoni o que busca aquest tipus de sensacions, i a partir de la creació del Centre d'Interpretació d'Art Rupestre Brics de l'Ermita l'any 2006 sí que vam començar ja en tots aquests projectes que ara estan tenint els seus fruits. És un llarg camí, nosaltres a part de ser gestors del patrimoni podríem ser picapedrers, perquè la veritat és que ha sigut com picar pedra a base de bé. No nosaltres tots sols, sinó que això anem buscant sinergies, no? Ja sigui en la ruta de l'art rupestre, ja sigui en diferents llocs que gestionen patrimoni mundial, en el Passeig de la Història, que és un projecte més complex a Ulldecona, o últimament en el conveni Bull, en el conveni Valltorta, Gasulla, Ulldecona, o sigui, ajuntar els dos llocs d'art rupestre més importants tant de Catalunya com de País Valencià, que havíem viscut d'esquena fins fa 4 dies i que ara estem generant uns quants projectes molt beneficiosos per a tots, per al territori, i que estan donant molt que parlar, no? Ha sigut també la base d'estos congressos als que hem acudit ara en aquest últim mes i mig. Així la clau ha sigut col·laborar en altres territoris. Sí, sobretot no tindre complexos, generar moltes idees
i per moltes vegades algú diu és que això, clar, l'art rupestre en les noves tecnologies o aquesta visió de l'art rupestre, això pot resultar algo tirant a friki. Bueno, nosaltres tirem també d'imaginació, no? Nosaltres tirem de quan veiem una cosa que pot quallar, la podem aprofitar i això pot ser beneficiós per a tots. Doncs aquí en això estem, no? Ara que deies això de les noves tecnologies, com va este projecte que de cara a l'estiu voleu presentar? Bueno, en veritat són un parell de projectes que no m'ha acabat ara la primera fase de ningú dels dos. Bueno, no estan ni encara presentats, però ja estem pensant en lo punt 2, no? A partir de l'any que ve. Els dos projectes serien l'e-art, que és realitat augmentada i art rupestre, que serien aprofitar el món de les aplicacions de mòbil que està sobresaturat avui en dia per a coses que normalment poden ser útils, però normalment són bastant inútils, nosaltres demà per lo útil, no? O sigui, aplicacions que qualsevol persona, descarregant-se aquella aplicació, se'n vagi a l'abric número 1 i a l'abric número 4 del conjunt rupestre, lo guia està explicant i aquelles persones poden anar, fiquen la seva tablet o el seu mòbil davant de l'abric, el sistema li identifica les figures, te les amplia, te dona moltíssima informació sobre el conjunt, te completa les que no estan tan ben conservades, de forma a que la gent pugui endur-se una idea molt més completa sobre el potencial de lo que és l'art rupestre. Això pots fer in situ, després se te queda gravat, te ho emportes a casa i tu pots anar generant aquest tipus de... pots anar tenint este munt de recursos. Després està l'altre projecte, lo 4D, que és un projecte que té una vessant social i lúdica i que en té una de científica, perquè són fer models, escanejos dels abrics en 3 dimensions i després en una superposició de tècniques fotogràfiques molt avançades com la gigapíxel, di-stretch, fotogrametria, etc., de forma que et puguis tindre un detall a la micra sobre l'estat de conservació de la roca, del pigment, sobre els diferents agents que afecten a la roca en la seva degradació, i així poder tindre una diagnosi molt acurada i després poder actuar en el moment que sigui oportú per a poder conservar un tipus de rupestre que la rupestre, al igual que la majoria de coses que estan al llibre, tendiran a desaparèixer a la llarga. Nosaltres el que tenim que fer és evitar que això pugui passar de forma ràpida i que a la vegada aquest tipus de recursos de noves tecnologies ens puguen a nosaltres ampliar els horitzons de la rupestre. De la mateixa manera com vam fer l'any passat en el portal de jocs de la Ruta de la Rupestre. També col·laboratiu, també fruit del conveni Bull, que el vam liderar nosaltres, i que qualsevol persona des del seu ordinador i entrant a la web de Turisme Ulldecona o a la web de Tirich o a la web de Montblanc o a la web del Museu d'Arqueologia de Catalunya pot jugar de forma molt fàcil i molt didàctica a uns jocs molt simples relacionats amb la rupestre que te donen moltíssima informació. Això al principi funcionava molt bé per a les escoles, però hem donat compte de que qualsevol tipus de persona, moltes vegades els crios són els que comencen jugant i després acaben jugant els pares, no? Molt bé, doncs moltes gràcies, Agustí, enhorabona per aquest reconeixement, que continueu així d'ocupats, i també aprofitarem els espectadors per a que saben, suposo que tenen les pintures, convidar-los a que les visitin a Ulldecona, en aquest cas, que és el que tenim més a prop, però de passada també a aquests llocs en què col·laboreu. I tant, sí, la veritat, no és únic d'Ulldecona, tot i que hi ha molts pocs llocs que sigui visitable, sobretot en visites guiades, però bueno, invitem a tota la gent a que se deixen seduir per un tipus de patrimoni que segur que els sorprèn. Les visites guiades nosaltres les fem de dimarts a dissabte de matí i de tarda, 10, 12 i 4 de la tarda, i diumenges i festius al matí a les 10 i a les 12 hi ha diferents packs per a que la gent pugui tindre una perspectiva més gran del patrimoni, junt en les oliveres mil·lenàries, en el castell d'Ulldecona, però sobretot per a la gent del territori, que siguin conscients del patrimoni que ens envolta. Les pintures rupestres no són l'únic patrimoni important que hi ha a les Terres de l'Ebre, n'hi ha moltíssim més i moltes vegades el que ens falta és fer aquest canvi de xip, no? Donar-nos compte de la riquesa patrimonial que tenim. Ara tenim una doble declaració per la UNESCO, que seria Patrimoni Mundial en l'art rupestre i Reserva de la Biosfera, i això és per a que nosaltres, primer que res, ne siguéssim conscients per a que després nosaltres poguéssim projectar a fora aquestes virtuts que té el nostre patrimoni. Perfecte, moltes gràcies, Agustí. A vosaltres.